tots i benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Avui estem aquí perquè és el dia de la mare i hi ha 4 mares de Harry Potter que ens han deixat aquí unes quantes lliçons que avui repassarem. La primera de totes és la Narcisa Malfoy, que, com tots sabem, doncs, segueix un camí una mica qüestionable, però tot i així ho dona tot pel seu fill perquè s'estima moltíssim en Draco, fins a arribar al punt d'inclús mentir amb Voldemort per tal de salvar-li la pell. La seguretat del seu fill és el més important de tot i tot i que va prendre algunes decisions una mica desencertades, doncs podem dir que al final sempre ho feia pensant en Draco i en la seva seguretat i en el seu amor de mare. És viu en Draco. Mort. La segona és l'Andromeda Tonks, que, si teniu ganes de saber més d'ella, doncs teniu un vídeo aquí al canal que va fer en Cruzant Game al seu dia i podeu recuperar i sabreu absolutament tot sobre el llinatge dels Black. I per què us dic això dels Black? Doncs perquè l'Andròmeda ve de la família Black, el que passa que es va enamorar doncs d'un Muggle, en Ted Tonks. I què va passar? Doncs que es va casar amb ell i la seva família la va deixar de banda, la va deixar de parlar i li va començar a fer el buit. Quin és un dels personatges que coneixem a la saga de Harry Potter que està relacionada amb ella? Doncs evidentment la Nimfadora Tonks. I és que aquest tros de dona ens ha vingut a dir que el més important de tot és ser fidel a un mateix i no importa les dificultats que et trobis al camí. I és que aquest missatge el veiem reflexat a la Nimfadora Tonks, la seva filla, tant als llibres com a les pel·lícules, perquè és una persona que amb tot el coratge del món, defensa els seus valors i els seus objectius. La tercera mare és la Lily Potter, que com tots sabem doncs, va morir pel seu fill en Harry per protegir-lo i doncs, demostrant que l'amor dura per sempre. I encara que no pogués estar present doncs, a la vida d'en Harry, això ens demostra que el seu amor va acompanyar-lo fins al final i va ser la força que el va doncs, ajudar a tirar endavant. Vés-te'n. Rei meu, ja pots ara. Vés-te'n. Vés-te'n! I la quarta i última mare d'aquest vídeo és la Molly Weasley, que ens va ensenyar a tots i a totes com ella s'encarregava de tota la seva tropa de fills, però a més també li obria el seu cor en Harry, que no tenia una família que l'estimés. I això ens va ensenyar doncs, que una mare pot donar tot el seu amor inclús a la gent que més ho necessita, fent-los inclús arribar a sentir com si estiguessin a casa. Es pot saber on us havíeu ficat? Harry, quines ganes tenia de veure't. Els llits buits? Cap nota? Desapareix el cotxe? Que us volíeu matar? Que volíeu que us veiessin? Esclar que la culpa no és teva, Harry. Li feien passar gana, mare. Tenia barrots a la finestra. Doncs ja pots començar a resar perquè jo no em posi a la teva Ronald Weasley. Anem, Harry. Et convé un bon esmorzar. Molt bé, Potterheads, això està tot per avui. Deixeu-me aquí als comentaris què us ha semblat aquest vídeo. Ens veiem a la propera i malifeta feta. Adéu, adéu.